similar, que pot fer pensar, però jo diria que històricament no en va de tant, com si diguéssim. No? Per tant, Catalunya no hauria de ser un poble acabat, és a dir, un poble que vulgui perdre oportunitats. No en vol perdre. Ara necessitem instruments. I al costat de la realitat de la immigració, que per això hem fet iniciatives importantíssimes com aquestes més de 1.000 aules d'acollida que ha fet el govern de Catalunya perquè aquells infants estudiants que arriben mentre el curs funciona puguin adaptar-se a la nova realitat lingüística, cultural, social que els acull. Hi ha problemes greus. El problema de l'aigua, avui sabeu vosaltres que és un problema greu. Catalunya rep cada any 23 milions de turistes, hi ha mesos on el consum d'aigua és realment importantíssim i per tant estem en una època de profunda preocupació i per això hem d'adoptar sortides i solucions excepcionals en situacions d'emergència. També hi ha una altra realitat, que és la realitat del finançament. Catalunya necessita un sistema de finançament que contribueixi a resoldre millor els problemes i les necessitats que té. Aquests dies hem pogut veure aquella afirmació que diu que hi ha més pobres a Catalunya, és a dir, més gent que no arriba a final de mes, que no pas